Nosaltres esta moció creguem que està sobradament justificada. Hi ha tres dels últims quatre presidents del Partit Popular implicats en casos de corrupció, un d'ells en presó, dotzenes de diputats, milions i milions d'euros implicats. En definitiva, han deixat un territori que, pròpiament, el nom d'Erial és molt significatiu, veritat. També el president no està, no? Però en aquest moment en el que s'estaven desviant aquests diners, resulta que el president César Sánchez, any 2006, any 2007, doncs apareix en la Gürtel, no? En el sumari de la Gürtel, en un paper que diu actos, regalos de Navidad, lugar València, fecha diciembre-enero, productor Álvaro Pérez, veritat? I apareix en una llista, que és la llista que està en el sumari, i res, apareix al costat de Fondemora, de Jorge Beiber, de David Serra, veritat? I que va rebre concretament uns gemelos d'or, no? I a nosaltres ens crea molta inquietud que pugui haver una persona que va rebre regals de la Gürtel i pretenga continuar sentada en alguna institució. La veritat és que ens pareix absolutament reprovable, encara que, en fi, avui no tinga res en l'agenda, estiga en una tasca que no sabem molt bé la magnitud del mateix, etc etc. Ajudes per promocionar les nostres empreses, desviades. Ajudes per promocionar el nostre turisme, desviat. Diners que havien d'anar a les escoles, a comprar llibres, als hospitals, a arreglar carreteres, se'ls va quedar el Partit Popular i els seus amics de diverses empreses. I el president de la Diputació estava durant tot aquest temps en el legislatiu i era assessor del senyor Camps i està en la llista de la Gürtel com a receptor de regals. Jo és que crec que avui en dia és inacceptable que un senyor que rebia regals de la Gürtel continuï sentat com si res passara, no? El senyor César Sánchez, que es veu que està atascat també en el passadís avui, en fi, té un mal dia, el senyor president, en fi, va dir que estoy cansado de Compromís la setmana passada, la veritat. No me tomo en serio las estupideces que hace Compromís en esta provincia. Clar, no és que César Sánchez estigui cansat de Compromís, és que Blasco està cansat de Compromís, Zaplana, Rus, Cotino, David Serra, Camps, Milagrosa Martínez, El Bigotes, Ripoll, Fabra. Jo entenc que el senyor César Sánchez és que tots ells estan molt cansats de Compromís, però és que estem així fent la nostra feina. Canviar l'ordre del dia del plenari ens sembla que ve molt propícia a esta moció, perquè entenem que el que estem queixant-nos del Partit Popular és exactament això. I no només això, el que ve vostè fent així, en les obres nominatives, en quan vostè es va comprometre a que no hi hagueren imputats amb càrrec i després va canviar la seva opinió. S'ha llegit vostè el sumari, el que deia de la Nucía, sumari de la trama Gürtel? Perquè, clar, diu coses molt interessants i vostè va incomplir. El donar al senyor Sepulcre tres vegades el salari mínim interprofessional com a paga extra per assegurar-se el seu vot. El tancar la comissió d'investigació del cas Fitur i retardar l'entrega de documentació amb l'objectiu de provocar la prescripció d'alguns delictes. La radiografia avui del senyor Zaragoza, que no pot dimitir durant un mes i mig perquè resulta que el seu substitut està condemnat per corrupció política. És la radiografia d'un partit corrupte, del qual vostè ha format part i del qual avui ha vingut molt bé el que ha fet, perquè significa perfectament la caiguda moral i ètica d'un partit a un nivell absolutament insostenible. Avui no ens mereixíem, especialment els seus diputats, que vostè no afrontara la qüestió de les redones amb valentia.